Arantxa, ha plegat l'hora de la teua despedida. ¿Qué decirte? Simplemente... ¡disfrútalo! Aprèn! ¡Vive! Viatja! ¡Y estudia! Aprovecha! Somriu! Arantxa, fes amics, però sobretot fes amigues bones o bones i dus-te-les pa casí. ¡Y come bien! I sobretot no t'olvides de nosaltres. Porque nosotros no nos vamos a olvidar de ti. Y disfruta la experiencia 100% porque una vez... No me veo. Hola. 3. Bueno, aprofita l'experiència 100% perquè una vegada estigues allí el temps se te va a pasar volant. Por eso tienes que disfrutar de cada momento que luego no querrás volver. Y eso no puede ser porque nosotras te estaremos esperando. Vive el momento porque no lo vas a volver a vivir en la misma manera. Y cada moment serà diferent. Te esperamos a la... Te esperamos a la vuelta. Es que mates acercarte y ahí reera. Ay, esa es muy buena. Vale, Va, ya. te esperamos a... Buen viaje. Te esperamos a la vuelta. Buen viaje. Soy Chica Beguet. I sempre recordaré tu i pues hem deixat de fer este vídeo. I volíem dir-te que t'ho passes superbé i que quan vingui ja ho celebrarem. A la teva salut. Bueno, Arantxa, que estamos aquí disfrutando de nuestra última noche juntas, pero bueno, que sabemos que pronto llegarás, que te vamos a esperar con muchas ganas, sobre todo que disfrutes mucho, que te lo mereces, que aprendas y que me eches de menos, que es lo que estoy esperando, ¿vale? Cuídate mucho, que sabes que te quiero un montón. ¡Que tú pases muy bien! ¡Adiós! ¡Te queremos! ¡Que tú pases muy bien! ¡Cuidado! Claro! Estem en les paelles! En control del Cardiff, per favor! En control! Que tu passes molt bé. Bueno, Arantxa, que com tu dius, que te vas de vacances, que espero que tu passes superbé, que sempre molt más tiempo así, y ara que tu vas. Como sé que no te gustan las despedidas, pues te mando este vídeo para que sepas que hemos empezado a recoger dinero, para ir a verte. Y para ello he puesto a currar a Pocho. Mira esto. A euro, poco a poco. ¿Sexy o no? ¡Flipas! Va a grabar. Que tenga muy buen Erasmus. Que no vengas preñada. Y bebe mucho tequila, ¿eh? Y un saludo muy grande de parte de los pastelones. Te iba a decir te queremos, pero no te lo mereces.
coseta que con tu diu luego se fa d'esperar, solo faltava jo, que ja que dir-te que no saps ja, que vull que t'ho passes molt bé en Gales, que estudies molt, que t'ho passes molt bé i que ve a l'espai les festes. Espero que parlem una vegada a la setmana, ¿vale? Que s'ho contem tot perquè és molt de temps i te vaig a tirar molt de menys. I res, que te vull molt, que t'ho passes molt bé i que són 5 mesos però que a mi se m'ha fer un poc llarg, ja veuràs. Te vull molt, Aranxeta. Uy, ¡qué bonito! ¡Qué bonito! Castanyes de bar en bar, que el fetge ja descansa. De dilluns a divendres pel matí toquen passar ja màgia amb diners damunt per que calga disfrutar, que avui tots ens posarem a topar. Anem a xuclar, ens farem emborratxar. Dissabte aprofitat, no penses en demà, que esta nit perdrem el cap. Quan sortim avui? Què veure esta nit? O almenys al principi mentre se'n mantinga el lloc. Hi ha concert avui, que ja verdius, borratxo i et pel piu, buscant xicones mones que caronen esta nit. És molt difícil, molt difícil, nena, que jo t'impressione duguent amunt esta seva. Què va, si jo sóc un xic ben sabedor de la castanya per agafar festes mestres sempre després d'estes copes de més no voldràs ni veure el whisky ni d'esborranys que és millor no recordar. Tant socis per riure amb els amics si sol si cal. Basto, ceba, tupa, bufa, trufa, vas mig doblat, va castanya, sec, pet, pas que no em puc aguantar. Que arriba, estat de veo desactivat. Alcohol a la meva vida és pura necessitat, és pura activitat, és massa vingueré a mirar que per uns glots de whisky pes la teva dignitat. Ai, sóc un enamorat del rol i xura amor etern. La partia es carreja i antibotre jo la creme. Tu creu-me quan te diga que l'alcohol és fidel. Ei, mai et fallaran els moments que pitjor estigues. No necessite a que vegues, tu mi no hem de creure, però dir lo que sentís que al cap i a la fi és el meu deure. Moviteres hem passat, a les que han caigut de cap, o per alguna muntanyeta hem acabat redolant. Néctar diví que estem si necessita, de tant amor, estil i flow és la benzina. Jo faig el concert, tu em pagues la priva. Jo no tinc diners, convida't a una pinta o un tientet, comprèn-me. Disbausa represente amor a la botella, a un bes etílic tendre. I és que abans que prendre merda sempre preferís que un whisky doble entre. Molt d'ahí de rave, molt de bo de beure. Tinc un clon a una illa que em regalarà el seu fetge. Increïbles ciegos, increïbles litres. A la família ser abstemi és difícil d'entendre. Murant tu i el club som el Ron en cola criu, mescles en estiu, Guillermo ensenyant el piu, beure d'intensiu. Si voleu festa acudiu al massiu, acte ritual en final positiu. Renta la pota, quasi no es nota que és el sopar d'avui el que tens a la boca. Torna a la tropa, que ja t'invoca, fer renaixer el fènix amb una altra copa. Veu més, mestre, 30 tandes, borratxos a totes. Bueno, va. Hacemos así, adiós. No, que se haya sobra el cartón. Adiós, Floreta. De cigarret en cigarrella s'acaba el paquet. 16 whiskies catixar que el meu fetge s'ha menjat. Vull barat estar a Casalla Paradise i l'endemà ressaca perquè el teu cul al lavabo boca seca, però val la pena tindre alcohol en vena. Ai pare, tu saps molt bé que jo sóc un xic jove. Ai mare, tranquil·la que tu saps que jo controle, que vas perfectament. Arribaré un poc tard avui, ho sent. Aneu a dormir avui, no m'espero despert, que aquesta nit sí la reputació perc. Tu no pares, jo no pare, el cos està empinat. Tu no estàs bé, de què parles? Des de filosofar, pense que estic flipant. Les nubes n'estan parlant, xerrades a les parets que quedes més bocabadat. Que surt el sol i és moment de recordar ella que unes a la teva ment i el teu cos per renovar. Jo, que van fer on estàvem a ir-ne? No anava bé, sé què vol dir que van ser les 6 de la passada nit ja s'ho celebra amb una de xin-xin. Jo no sé com dir prou, només vull més alcohol. Que lamentable soc, torna a plenar el got. Injustificada apologia de destruir-se el cos. Problemes d'erecció, no contindres la micció. Seré com el Jack Lemmon de dies de vi i roses. Si m'amagues la botella et trencaré les plantes. Coneixement, recomanen les mares. No entenen que quan vaig a fer un concert de beure de bades, beguda infinita. Si donen tiquets a aquest artista, fundirem els cels en còctels. Que no pare la festa, jo toqué millor quan ve. Que ho això em crec, on anar la vergonya i què ha passat amb el fred. Jo t'ho diré, el veodisme ha arribat i no pots evitar com a mi em passa. Beguda social, si estàs fora no moles, ciego a son no puc cantar. Veodisme segon, ui, el rehabilitar ja arribaran. Entre tant espere viure per escriure la tercera part. No puc veure de tant veure,
puc ja veure. És que jo vull, és que jo vull,